Hola, avui us vinc a mostrar la solució SpeechLife Professional i crearem un document d'immobiliària. Primer anirem a la secció Templates i aquí escollirem el document que volem generar. Tenim la plantilla del document i amb l'àudio completarem aquest document. Realitzo la taxació oficial d'un habitatge situat al carrer Mallorca número 215, pis tercer segona, a Barcelona. Es tracta d'un pis ubicat en una finca plurifamiliar amb ascensor, construïda aproximadament el 1985 i situada en una zona urbana consolidada, ben comunicada i amb serveis comercials, educatius i sanitaris propers. L'habitatge disposa d'una superfície construïda aproximada de 92 metres quadrats, compta amb un saló, menjador amb sortida a balcó, cuina independent, 3 dormitoris, 2 banys complets i zona de safareig. L'estat general de conservació és bo, tot i que es recomana l'actualització d'alguns acabats en cuina i fusteria interior. Destaquen la seva bona lluminositat, orientació sud-est, distribució funcional i la presència d'ascensor a la finca. El valor de mercat estimat a data el 16 de juliol de 2026 ascendeix a 415.000 euros. La valoració s'ha realitzat mitjançant el mètode comparatiu de mercat tenint en compte la ubicació, superfície, antiguitat, estat de conservació i característiques específiques de l'immoble. Com a referència, s'han utilitzat 3 habitatges comparables de característiques similars situades als carrers València, de 88 metres quadrats i un valor de 398.000 euros, al carrer Aragó, de 90 metres quadrats i un valor de 410.000 euros, i al carrer Diputació, d'uns 95 metres quadrats i un valor de 430.000 euros. Durant la inspecció s'han realitzat fotografies de l'exterior de l'edifici, zones comunes i principals estances de l'habitatge, servint com a suport documental de la valoració. Després de l'anàlisi realitzada, es conclou que el valor final de la taxació de l'immoble és de 415.000 euros, quedant l'informe pendent de signatura i validació per part del taxador responsable. Una vegada guardat l'àudio, li donarem al botó Generate i completarà el document amb la informació de l'àudio. Una vegada generat l'informe, es pot exportar com document Word, PDF o TXT i es pot treballar amb ell de totes les maneres.